El Museu de les Terres de l'Ebre està utilitzant part de la seva col·lecció, un fons que comprèn més de 35.000 objectes, en un projecte per estimular les capacitats cognitives dels usuaris de 8 entitats del territori que tenen persones amb problemàtiques sociosanitàries. Cada mes rebran en préstec 2 capses de fusta, una d'etnologia i una de natura, amb objectes, fitxes i fotografies relacionades. Tot plegat està dissenyat per dur a terme tallers de memòria i estimulació cognitiva amb els seus usuaris. Nosaltres faríem teràpia, però d'alguna manera el resultat és contribuir a la seva interacció d'alguna manera en la resta d'usuaris en els seus centres, a la seva integració social, al seu benestar, a estimular les seves capacitats cognitives. En uns casos, si són un centre de disminuïts, s'estimulen un tipus de capacitats, en uns altres casos poden estimular-se activitats de tipus tàctil, activitats de mobilitat, també una mica el coneixement de l'entorn. La iniciativa forma part dels actuals programes d'accessibilitat cognitiva que realitzen diversos museus catalans. Capses de memòria, capses de natura, que pel seu abast és pioner a Catalunya, està dissenyat i desenvolupat pel Museu de les Terres de l'Ebre i compta amb el patrocini del Departament de Cultura en el marc del suport a la xarxa de museus d'etnologia de Catalunya.